Eco i els seus amics continuen parlant en aquest llenguatge de signes. Ell els demana per què tenen 45 anys més, però no tenen resposta. Decideixen demanar-li-ho a una científica, però tampoc no ho sap. De camí a casa topen amb una dona gran que els dona una pista per a trobar la resposta. He estat a un planeta en aquella galàxia que es diu Terra, diu la dona, i he après la seva llengua més famosa, l'anglès. Vos aconsello que hi aneu i demaneu als seus habitants el vostre dubte. Decideixen anar-hi tots junts. En arribar a la Terra se n'adonen que és molt més gran que el seu planeta i no saben per on començar, així que li ho demanen a la primera persona que es troben. No tinc ni idea de què em parlau, contesta el terrícola. Se'n van ben decebuts a demanar a una altra banda. Pel camí troben un mos que intenta captar la seva atenció, així que decideixen seguir-lo. Els condueix fins a la porta d'una botiga molt estranya, miren per l'aparador, el qual està molt bru, per cert, i hi veuen tot tipus d'objectes curiosos, des d'un tricicle a pepes de porcellana i antigues partitures.